És fonamental incorporar la perspectiva interseccional perquè ens dona l'oportunitat de veure també les desigualtats intragènere, perquè dintre, per exemple, dels grups de dones hi ha dones que tenen més privilegis o més condicions favorables per triar estudis de ciència i tecnologia, per exemple, les dones que provenen de famílies amb entorns socioculturals més alts o més privilegiats. Altres eixos també, com pot ser l'àmbit rural. Les dones d'àmbits rurals tenen menys oportunitats d'agafar alguns estudis de STEM que les dones de l'àmbit urbà, no? Els estudis científics de la medicina han vist la importància de tenir en compte la perspectiva interseccional i la dimensió de gènere en la recerca i en el contingut de la recerca.